L'estiu sempre és un bon moment per recuperar alguna lectura o descobrir-ne alguna de nova. Per això hem demanat que a la Biblioteca Montserrat Roig, ja sabem que tenen un munt de llibres i vaja, tenen de tot. Llavors, són els millors prescriptors que podem trobar aquí a la nostra ciutat, juntament amb les nostres llibreries. Tenim amb nosaltres de nou a la Lea Ardanuy, bibliotecària de la Biblioteca Montserrat Roig. Bon dia. Bon dia. Com dèiem, teniu... Vaja... Tenim de tot. No s'acaben mai. Jo no sé si alguna vegada... Clar, perquè vosaltres catalogueu tot. Teniu el nombre exacte de llibres? Perquè, clar, entre els que estan en préstec... Sí, tenim... Ja estem per sota del que ens tocaria. Crec que ara tenim uns 42.000 volums, o 44. Uh-huh. No sé la xifra, però hauríem de tenir potser gairebé... 6.000 o 7.000 més. Sí, vull dir que estem per sota ara mateix. Vaja, no ens els acabem, eh? No, jo vaig calcular en el seu moment que podia agafar un llibre cada habitant de Sant Feliu, més o menys, i ens quedaríem buits. Molt bé. Llavors és més o menys, no sé, quants habitants som ara? Som això, no? Uns 44, 45? Sí, sí. Més o menys són els volums que tenim. Ens tocarien tenir-ne més, però per temes de, bueno, bàsicament diners i els últims anys, doncs sí. Però sí, tenim molta cosa, clar, com tries. Ah. Jo sempre m'he atabalat davant de les prestatgeries, per molt que sigui bibliotecària i hagi fet cursos de prescripció, que n'he fet uns quants, però clar, què tries? També és molt el moment, per exemple, jo a l'estiu tinc moments en els quals dic, m'aprofito per llegir allò tan llarg que mai puc, però a vegades no em ve de gust tampoc posar-me a llegir una cosa densa i dramàtica, i tinc ganes de passar-m'ho bé. I ja està, com quan veus una pel·lícula d'aquestes que no... Sí, sí, que dius, ja sé que no guanyarà cap premi, però... Però m'ho passo bé. M'entreté. La lectura és això també, no cal que tot sigui transcendental i que hagis d'aprendre coses, com els nens que a vegades... Un llibre que aprengui una... Que hi hagi en castellano moraleja, ara ho sento, no em sona. Una moralina. Exacte. Bueno, el nen també pot passar-s'ho bé llegint, i prou, no? Sí, la fantasia, la ficció o no ficció pot resultar agradable sense haver de... acabar aprenent aquell valor. És que això és una cosa que ara es porta molt amb la literatura infantil i juvenil, no? I és com, bueno, als adults no els hi demanes moltes vegades això, doncs perquè els pobres infants sí. Deixa'l estar, que llegeixi el llibre aquell que vulgui. Que ja fan prou amb llegir, que moltes vegades ens costa que llegeixin. Vull dir, doncs que això. L'important és que llegeixin. I justament per això, doncs avui us porto lectures que he llegit jo, totes. Ja sempre diu que intento molt variades i... hi ha còmic, hi ha assaig i hi ha novel·la. Okay. I també dintre de la novel·la porto una que vaig llegir no fa tant, que em va encantar i que és dramàtica, no? Allò, buah. I una, no, una fresca, que dic jo. O sigui, una que vaig llegir l'estiu passat, justament pel que et deia, no? De fet, jo aquesta... Mira, no tinc el llibre perquè ho peta i mai està. Llavors he fet la portada, pels que miren al YouTube. Es diu Les calces al sol. És una novel·la de la Regina Rodríguez Sirvent, que és catalana, és de Puigcerdà, aquesta noia, que l'estiu... No, la Sant Jordi passat ja es començava a veure i a mi em va cridar l'atenció per la portada. Surt una noia estenent unes calces, justament, amb una casa així senyorial, amb una bandera dels Estats Units. Però no li vaig donar més importància. I aleshores vaig començar a sentir que hi havia molta gent que llegia i a l'estiu me'l vaig agafar, no vaig tenir cap problema. Darrere meu ja es van fer no sé quantes reserves i ara ja és impossible aconseguir-lo i ho està petant. No sé si porta 13 edicions, una barbaritat. Clar, i quan llavors, quan el vaig llegir, no tenia tampoc tant de... No se n'havia parlat tant i, per tant, jo anava molt a cegues, no sabia què era allò. Sí, sí. Potser ara hi ha hagut algú que se l'ha llegit darrere meu i em diu, home, no n'hi ha per tant. Dic, no, clar, és que no n'hi ha per tant. Ningú ha dit, però clar, com que tampoc hi ha aquest tipus de novel·les publicades en català avui en dia, doncs potser també ho ha petat. És una novel·la, bàsicament, d'humor. I no és tan habitual. Sempre tendim més a novel·les que ens parlin de coses més transcendentals o actuals, no? Que no és ni històrica ni d'aventures. Doncs aquesta és això, és d'humor, escrita per una escriptora d'aquí de Catalunya, per tant, amb el nostre, dintre de la nostra cultura, que això ens toca més i aleshores doncs, ho gaudim més. I no m'enrotllo més, us explico una miqueta de què va. A veure, aquest és un homenatge una mica a tota aquella gent que viu o ha viscut a l'aventura d'enlairar-se, abandonar el niu i marxar, no? A cercar una nova llar, fer allò, l'aventura, em tiro a la piscina i me'n vaig fora. I trio una frase de l'abuela, la iaia de la protagonista, de la Rita Racons, que diu... Tu vete, que cuando vuelvas te estaremos esperando, no? És una mica la iaia és la que l'empeny. La iaia és un personatge preciós
del llibre que empenya la Rita a dir marxa i tu tranquil·la, que quan tornis aquí estarem, no? És la seva neta, és aquesta protagonista esbojarrada, una miqueta que posa terra de per mig, és una noia de Puigcerdà, com l'escriptora, de fet, hi ha molt d'autobiogràfic en aquesta primera novel·la, que és la primera novel·la d'aquesta noia que es dedica a escriure guions i és periodista, però és la seva primera novel·la i li toca totalment, és una cosa que li va passar de jove i aleshores és com que ho ha donat tot en aquesta obra. Evidentment hi ha coses que no, Vull dir, no us penseu que tot el que passa aquí és real. Però bé, el tema és una situació rocambolesca que viu la protagonista, és una noia de Puigcerdà que, per coses que li passen en un estiu, abans de començar l'estiu, marxa als Estats Units, ella amb la idea d'estar-se, doncs, no sé si era un mes o a Nova York per aprendre anglès, i per una carambola acaba fent d'au pair en una ciutat, Atlanta, al sud dels Estats Units, amb una família tradicional, amb tres criatures, sense parlar gens bé l'anglès. El que esperen d'ella és un au pair que els hi parli en espanyol per poder aprendre l'idioma, però que sàpiga relacionar-se bé amb l'anglès i que sigui una persona doncs, amb un intel·lecte, amb unes inquietuds, doncs, això per l'art, la pintura, la música, que pugui formar bé els seus fills, que són perfectes, no? És una mica l'estampa de la família perfecta americana. I ella és un desastre. Ella és tot el contrari. Aleshores, va explicar una miqueta què és el que li passa durant un any sencer fent d'au pair en aquesta família, amb els Buckland, que són la família, que són això, l'antítesis del que és ella. Intel·lectuals rematats esperen que la seva au pair estigui a l'alçada del que exigeixen per les ments privilegiades que tenen a casa. I tot i que no, la Rita no serà ben bé el que esperaven i portarà el caos en aquests petits infants, doncs també és veritat que els hi farà viure experiències que no han viscut mai i s'atrevirà ella a expandir una mica la ment i a trobar-se una miqueta perquè, de fet, ella va buscar una mica també la seva vocació. Ha acabat d'estudiar psicologia, no sap què fer amb la seva vida, ha tingut un desencant amorós i aleshores per això decideix posar terra de per mig i veure què vol fer amb la seva vida i quina és la seva vocació. I aleshores doncs, anirem veient totes les aventures d'aquesta noia. El que fa riure en molts moments doncs, és veure com tradueix l'escriptora a frases que ella entén, però que no tenen absolutament res a veure, perquè, clar, no sap un borrall, en realitat, d'anglès. I aleshores ella es pensa que li estan preguntant molt maco el peix que portes al cap, no? Però això és diari, no? I totes són frases així molt absurdes al principi i a poc és veritat que tu vas veient al llarg del llibre que cada cop els diàlegs que té amb d'altra gent tenen més coherència. Per tant, vol dir que ella està aprenent anglès i que cada vegada s'està assabentant més. Si voleu passar una bona estona, és una novel·la, com dic, molt, molt lleugera, molt, és divertida i té les seves cosetes per passar una bona estona i, a més això, doncs, coneixes coses d'aquí de Puigcerdà, que explica també de la seva família, que tenen un restaurant, i moltes coses dels Estats Units i de les maneres de fer que tenen allà, no? Com per exemple això de no ets ningú als Estats Units si no tens un cotxe per moure't. Perquè allà no existeix allò del transport públic, i això ho viu molt ella, que no en té ni idea de conduir quasi, que no condueix mai, que no sap conduir amb automàtic i que pues, li donen un cotxàs gegant. I també li passen moltes coses amb aquest cotxe. I res, fins aquí la primera recomanació que us fem avui de Les calces al sol, de la Regina Sirvent. És Regina Rodríguez Sirvent, ella firma com a Regina Sirvent. I també fa moltes entrevistes a aquesta escriptora, sempre se la reconeix molt perquè va amb uns barrets amb una ala molt gran i crida molt l'atenció. És una noia fa unes entrevistes molt divertides també. Bueno, com és ella i la protagonista, de fet. Per això dic que és bastant autobiogràfic. Fantàstic. I seguim amb una altra novel·la. Molt bé. En aquest cas, Material de construcció. Jo sempre ho escric material. Material de construcció, de la Eider Rodríguez. Aquest sí que el tenim. Aquest és meu. Aquesta obra es va escriure originàriament en basc. Aleshores, la traducció l'ha fet la mateixa Eider Rodríguez, al castellà, i després un altre traductor l'ha feta també al català. Jo vaig triar la castellana per llegir-me'l perquè l'ha fet ella. I aleshores, doncs, en aquest tema de les traduccions també doncs, era més fidedigna. I perquè el basc no el domines, no? No, el basc no tinc el plaer de dominar-lo, no. És complicat. De fet, ella, hi ha moltes anècdotes amb el tema de l'idioma, que us explico a continuació, perquè primer veieu una miqueta de què va. Aquesta, veus, l'anterior me la vaig llegir l'estiu, fresqueta, perfecta, i aquesta me la vaig llegir en ple hivern. I també era allò,
recollida allà davant de la llar de foc, recordo el poble, per Nadal. Sí, sí, aquesta és molt, molt, molt recomanable. Té una estructura rigorosa, treballada, esdevé un exercici literari d'extrema bellesa, amb molta tendresa, sensibilitat, i posa distància per escriure una carta d'amor al pare, que és imperfecte, que és alcohòlic, però al capdavant, capdavall és el seu pare, el de la Eider. En una entrevista que li feien a l'autora, ella deia que, us ho dic en castellà perquè era en castellà l'entrevista, tal qual, diu: "Hay cosas que necesito escribirlas para entenderlas, para acercarme o alejarme más. Lo hablé con mi editora y me dijo, hazlo. Y fue una palabra mágica que de alguna manera abrió una puerta, que fue la de darme permiso para escribir acerca de esto. A partir de ese momento, material de construcción salió a borbotones, fluyó, quería ser contada. Es como si la hubiese llevado escrita y estaba tirando de un hilo y salía y salía y salía. Para mí fue quitar un tapón y que saliesen todas esas palabras de manera caótica, a través del silencio también, con olvidos entre medios, en forma de diferentes materiales. Fue totalmente liberador." A veure, aquesta obra és una narració magnífica, madura, en què s'estima el declivi inexorable d'un ésser estimat, com és el pare de la protagonista, de la Eider. És bastant també autobiogràfica. La narradora comença la història amb 41 anys, quan el seu pare pateix un ictus, i ella sent la necessitat de trencar, per fi, un llarg silenci i saber què havia passat amb el seu pare abans de que fos un borratxo, intentar entendre el desordre de la seva vida. Des que té record, ella, doncs, té el record, el seu pare, doncs, ha patit una violència psicològica poc perceptible, tant ella com sa mare, producte de l'alcoholisme, que també amb el temps va fer que la paciència de la mare i de la filla s'acabés. Doncs, no és una novel·la lacrimògena, Té una habilitat per traçar diàlegs que en tot just un parell de frases, amb expressions pròpies de persones del carrer, sense pretensió moralitzadora, sense humor negre gratuït. És una negació de l'Eider, la filla, que contempla com el seu pare destrueix a poc la vida que ha construït, és a dir, material de construcció, la va destruint. És a dir, l'alcoholisme, tot el que ell s'inventa, no, els pretextos per absentar-se i aparèixer de tornada a casa assolat per la borratxera, amb tres vèrtexs poderosos que són el negoci familiar que tenen, la seva vida, el vici, no? I aleshores, a poc, tu vas veient com és aquest pare, què ha fet aquest pare amb l'Eider, com s'hi ha relacionat, poca relació en el sentit de molta incomunicació també. És una noia, l'Eider, que intenta entendre què ha passat amb el seu pare, no? Perquè s'està morint arrel de l'ictus, i per què ha sigut la seva vida així, per què el tema de l'alcoholisme. També fa una crítica a ella, l'autora, a la vergonya, o no, que es genera en aquesta societat el tema de parlar sobre, doncs, alcoholisme, no? Una cosa que és com molt evident quan els hi passa a determinades persones i que sembla que no se'n pugui parlar. I més enllà al País Basc, on viuen ells, en aquest... ara vull dir el lloc bé... sí, a Renteria, exacte. En els principis dels anys 80, amb tot el tema també d'ETA, de les drogues, no? D'un món molt tancat al País Basc, doncs d'això no se'n parla, de l'alcoholisme, i moltíssima gent ho és, perquè al final, si tu t'estàs prenent cada dia, doncs, 4 o 5 cerveses, tu tens un problema amb l'alcohol. Que és una mica com comença el seu pare, no és un tema de vinga, no, és poc a poc, és en la comida, el tal. I aleshores ella va explicar una mica tot això. I la manera com ho fa és que és una... Bueno, és que és brutal. Jo us la recomano moltíssima, de veritat. Podria ser un retrat tràgic totalment, però en mans d'aquesta escriptora resulta aclaparadorament honest. No hi ha llagrimeig ni pornografia emocional a canvi d'uns quants exemplars, sinó que és un formidable diàleg interior de la narradora, una mica per entendre què ha passat, no? I què li ha passat al seu pare i qui era aquest senyor que va decidir a poc, doncs, anar-se refugiant en la beguda. I el que deia abans, que us deia de l'idioma, ella va fer l'exercici també de traduir-lo al castellà. Ella explica que els seus pares no parlaven basc per un tema de quan van néixer els seus pares en ple franquisme i que no s'estudiava del tot. Ella, en canvi, sí. Ella es relaciona amb sa germana en basc i amb molts familiars en basc, però amb els seus pares en castellà. Aleshores, a l'escriure la novel·la originàriament en basc, ella havia de reproduir diàlegs en basc que en realitat havien succeït en castellà. I aleshores diu que quan va fer la traducció és com que va tancar el cercle. Va traduir en l'idioma en el que seu pare parlava i li va fer com una feina ja d'acabar de tancar, es va sanar i li va anar molt bé. Per això estava molt contenta d'haver pogut fer la traducció. I res, fins aquí. Ja no us puc dir més coses per entusiasmar-vos a llegir-los. Teniu en català també la biblioteca i en castellà. Em sembla que tenim les dues, fins i tot.
I ara canviem una miqueta d'estil i anirem una mica a parlar d'una obra molt, molt bufona. Aquestes que, si us agrada la novel·la gràfica o còmic, es tracta d'una obra que es diu Padrines, cròniques de maternitat i criança d'una generació silenciada. I és de la Mariona Visa. Però, en realitat, en aquesta novel·la gràfica, hi ha un total de 6 històries de 6 padrines, que són 6 senyores, 6 àvies, il·lustrades per 6 artistes diferents, dones, tot. És a dir, el que ha fet... s'hi recopilen confidències que van fer a la Mariona Visa, que és l'autora, una sèrie d'àvies d'entre 80 i 90 anys de la comarca de Lleida durant un any. I aleshores, aquestes 6 padrines, els testimonis cobren vida gràcies a les il·lustracions de 6 artistes diferents, com la Clara Tanit, Lorena Ribega, Alba Feito, Isabel Vilacaballero, Laia Arqueros i Núria Inés. Aleshores, són molt diferents unes de les altres. Són uns estils molt diferents els uns dels altres i tots tenen el seu què. I el que fa això, aquests testimonis d'aquestes àvies, doncs parlen de criança, maternitat, cures, en nuclis temàtics com és el món rural i uns anys molt concrets, recordeu, això tenen 80-90 anys aquestes àvies. Totes han sigut mares en la dècada dels 40 i els 50, en un context sociohistòric en el qual el paper de la dona es restringia a tenir fills, ocupar-se de la família, la casa, portant tot el pes de les tasques domèstiques, i com a únic objectiu, doncs, era això, la seva existència era cuidar dels altres, del seu marit, i tot això es reduïa a la seva vida. Aleshores, les 6 protagonistes coincideixen en la pràcticament total absència de coneixements, és a dir, la majoria són analfabetes o alguna presa a escriure i a llegir més gran, que ho explica també, és molt, molt maco. I tot el tema que té a veure amb les relacions sexuals, lactància, el part, embaràs, avortament, fins i tot el mateix matrimoni, doncs elles diuen que n'eren totalment ignorants, que no sabien de la missa a la meitat i que s'ho van trobar de cara. I aleshores és com cadascuna, amb tot això que se li desperta al davant o se li presenta al davant, com reacciona. I hi ha de tot, evidentment. Hi ha les que són més espavilades i tiren cap aquí cap allà, les que han tingut més sort amb unes parelles més comprensives, tenint en compte que estem al camp, anys 40-50, i que no és molt evident que hi hagi una persona que estigui amb tu ajudant-te en les tasques de la llar. Però bé, això, podeu trobar 6 heroïnes anònimes que sovint sense ajuda van anar superant els diferents reptes davant dels quals la vida les va portar. I això és una fotografia de la generació, una generació concreta amb les seves vivències i que ens ajuda a veure quin tipus de dones som avui i quin tipus de mares volem ser. Perquè tot va venir arrel de l'escriptora que ho fa, la Mariona Visa, va ser mare. I tot això la va fer replantejar-se de dir, va tenir molts dubtes i moltes coses, i va dir, i la meva àvia? Amb la poca informació que hi havia aleshores, com s'ho va fer, no? I va començar a parlar amb l'àvia i aleshores va veure aquí que hi havia una història no explicada, com és el tema, no? Aquí aquestes coses se silencien, no? No es parlava d'això, són temes tabú. I va trobar això i la veritat és que és molt, molt, molt maco i es llegeix molt. Amb res, en 2 dies es llegeix això. Si us agrada el còmic i si no us agrada també. Molt recomanable. I seguim ara amb un altre molt diferent, per exemple aquest. Aquest està molt bé. Mireu, es diu Al mig de la vida, jo. I és de la Marina Porres. I és una biografia de Mercè Rodoreda. Ah, mira. I direu, una biografia de Mercè Rodoreda? Una altra. Una altra. Perquè té aquesta que no tinguin les altres, no? Per començar, la portada a mi ja em va cridar l'atenció. No em pensava pas que fos una biografia. Està il·lustrat per l'Elisa Monsó i al llarg dels diferents... les guardes també són molt boniques. I aleshores, amb color blau així clean, i a l'inici de cada capítol hi ha una il·lustració, hi ha molts capítols, vull dir, està molt segmentat, i hi ha molta il·lustració així petitoneta, molt bufona, del mirall, aquí trencat, la Mercè amb el seu gos, tot. Tapadura, i no gaire gruixut. És un perfil biogràfic de Mercè Rodoreda, amb il·lustracions, com he dit, de l'Elisa Monsó, i el llibre, primer cop d'ull, és com us deia, no sé, una biografia, sembla un còmic, potser un llibre infantil d'aquests per nens de 8, 9 anys, 10. I, de fet, l'autora no en diu una biografia, ella li diu un retrat literari divulgatiu. I és que realment és una obra breu, de lectura molt fàcil, amena, com qui diu, es llegeix de seguit, vull dir, molt, molt, molt ràpid. També per l'estiu, que a vegades la gent diu, vull coses que no em pesin gaire per portar-les amunt i avall, i hem pensat que aquesta era molt adequada. Una lectura ben fàcil, i no per això deixa de ser rigorosa i ben documentada. Aquí hi ha molta tela.
La recomanem per conèixer una miqueta més a Mercè Rodoreda sense posar-nos a un nivell gaire erudit, perquè la veritat és que s'han publicat moltíssimes coses d'ella, tu deies, i què, per què ara, què té de nou, no? Uh-huh. Doncs que s'acosta a un públic potser que vulgui saber coses de la Mercè sense arribar a un punt molt elitista de les bones biografies que tenim avui en dia d'ella. Si heu llegit alguna obra de la Mercè Rodoreda, és un bon complement per acabar d'entendre l'autora i situar-nos dins del seu context. Vam fer un club de lectura especial aquest primer trimestre sobre l'home i aleshores jo vaig aprofitar i em vaig llegir això després i la veritat és que em va agradar molt perquè vaig entendre moltes coses de l'obra. Aleshores, capítol a capítol, Porres passa per les diferents etapes de l'escriptora, ens convida a mirar pel forat del pany, gairebé com si estiguéssim a un backstage, sobre la vida de la Rodoreda, i veiem això, doncs, com era de nena, que era molt presumida, que també era molt solitària, com va intentar ser una periodista entrevistant els grans famosos de l'època abans de la guerra, com es va haver de refugiar i què va fer un cop a l'estranger. No? No, només, o sigui, no es basa només en Rodoreda, va migrar i va fer tal. No, tot el que li va passar als seus amants o no amants, els seus amors, les seves històries, la seva manera de ser en la qual ella volia destacar, però volia, o sigui, era una persona molt intel·ligent, amb molta vocació i també, ara no em sortirà el nom... Bueno, que volia arribar ben amunt, o sigui... Ella ambiciosa. Tenia... Ambiciosa, uh-huh. Era molt ambiciosa, però és que la dona també tenia... O sigui, s'ho currava, que hi ha gent que li diu, bueno, perquè va tenir també els homes al seu voltant, editors, tal... Bueno, aquesta senyora, si llegeixes, déu-n'hi-do el que tenia també al voltant, però ella va sortir-se tot això també molt sola. I res, si voleu saber una miqueta més, doncs us recomanem aquesta biografia, Al mig de la vida, jo... de Marina Porres, per passar també una bona estona i aprendre, que en aquest cas sí que s'aprèn bastantes coses, d'ella i de molts intel·lectuals de l'època, perquè ella es va relacionar amb molts intel·lectuals de l'època, dels anys de la postguerra i preguerra també, i és molt interessant també, i amb unes il·lustracions molt bufones. Molt bé. Com anem de temps? Home, va estar malament, però... Estem bastant malament perquè jo m'enrotllo com una persiana, doncs us recomano, què més us recomano? Aquest, vinga, punts personals, curtet, de l'Emily Pine, editorial Altra. És un llibre ben escrit, que recordo devorar també i em va remoure i emocionar. És una petita joia que es mereix que totes i tots es llegeixin. Són 6 relats autobiogràfics escrits des de les entranyes, una mica, per aquesta professora universitària irlandesa, que tot i tenir por del que significaria despullar-se així, va optar per parlar d'una gran diversitat de temes tabús que afecten les dones. Infertilitat, avortament, violació, pressió social, laboral, per donar-nos veu a totes i crear un relat col·lectiu. Ella diu, treballo en una professió en la qual encara són sobretot homes els que manen, no se m'ha negat mai un ascens, és professora universitària, ni he estat assetjada sexualment a la feina, així que en termes generals no em puc queixar. Però el fet que l'absència d'aquestes dues coses em faci sentir afortunada parla per si sol. Per aquest motiu, doncs, escriu aquest llibre, que és un recull d'assajos poderosos, brillants, sobre què vol dir que suposa ser dona, a explorar el seu passat, les seves experiències vitals, per intentar entendre's també ella mateixa, i trenca tabús sobre això, el tema d'infertilitat, que no se'n parla... Ara potser se'n comença a parlar més, però l'avortament, els desordres alimentaris, la menstruació... També parla d'alcoholisme, és que és un tema també, el feminisme, violència sexual, lligams que tens amb la família, que t'has de menjar amb patates perquè són la família, però què implica tot això? I amb una prosa precisa, personalíssima, i a mig camí entre dissertació acadèmica, reflexió íntima... És un llibre curiós, de fet està catalogat com a narrativa, però és, tothom que li he recomanat m'ha dit... Gràcies, m'ha encantat. Està molt bé. És un llibre que jo crec que no us decebrà. Sobretot, ja veig que és molt de dones també, però això, ja et dic, un home també se l'hauria de llegir, perquè aquí diu coses que a vegades no s'expliquen o no se saben. Què fem? Vinga. Ja està? No, va. Deixem el regreso a l'Eden, que és una novel·la gràfica del Paco Roca. Paco Roca, si el coneixeu, és valencià, ha escrit grans obres. I en aquest cas, doncs, és... on el tenim aquí? Bueno, és igual, us ho faré jo així, tal qual. A través d'una fotografia que va trobar de la seva àvia, a la platja de València, un dia que van anar a passar el dia, en blanc i negre, penseu que abans no es feien fotografies tant, doncs el Paco Roca, mireu aquí, el tinc, és una fotografia del 1946 a l'antiga platja de Natzaret, de València Ciutat. Doncs ell dibuixa un fresc sobre l'Espanya de la postguerra a través d'una família humil, amb seriosos problemes per accedir als mínims,
obligant-la a acudir al sistema del mercat negre per fer-se amb una alimentació bàsica diària. Passa moltíssimes penúries. És un retrat d'una Espanya de tons grisos, llibertats erradicades per un règim polític cau de cultiu de la propagació de les misèries morals. A priori dius, ostres, tu, però és que la manera com ho fa, l'estil de colors que fa servir amb les línies, colors més apagats, línies clares, utilitza recursos com juga amb fotografies antigues també, i al final també torna a parlar una mica d'aquestes dones una mica oblidades i ignorants, analfabetes, que van fer el que van poder per aixecar la seva família amb els pocs recursos que tenien i també van fer el que van poder per alimentar les seves famílies en una època molt, molt, molt dura. A més, aquí ja comença a jugar el Paco Roca, que després ho farà amb altres obres que ha fet, amb l'Espai. És un còmic horitzontal, aleshores a vegades doncs segueix d'esquerra a dreta, però a vegades només la meitat de la pàgina i després la resta està partida en dos i primer es llegeix una i després l'altra. Bueno, juga molt amb l'espai. Això també a vegades mira, aquí doble pàgina directament. Això els que ens agrada una mica, ens agrada el còmic, doncs ens agrada perquè és diferent, juga molt amb l'espai i està molt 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 documentada. És una obra també que et deixa allò amb un sabor agradols, però a la vegada jo crec que aquestes obres també molt són molt, molt boniques i s'han de fer. El Paco Roca està fent una gran feina en aquest sentit. L'últim que ha fet, que l'estic llegint, va sobre les fosses comuns d'Espanya i es va publicar ara fa molt poquet. Me'l van regalar per Sant Jordi i també tela. S'està especialitzant també en temes d'aquest estil més socials. Molt bé. Acabem amb aquest. Vinga, les nenes que llegien al lavabo. Les nenes que llegien al lavabo és un assaig del Sebastià Portell, és un mallorquí que escriu, doncs això, és una obra molt diferent, és entre l'assaig i la narració, entre la reflexió i la vivència. Ell és un nen, parla molt de la seva infantesa a Mallorca i explica una mica què passa, no? O sigui, perquè a vegades ens fan llegir coses que potser no ens venen de gust. Ell diu, la frase que diu, quin va ser l'últim cop que vas llegir el que realment et venia de gust, no? I parla una mica del tema elitista de la lectura. I trenca amb això, no? Diu, per què sempre s'han de llegir coses que et cultivin, que tal? Precisament per tenir una bona formació també és llegir coses que potser no tenen aquest nivell acadèmic. I va barrejant això en actualitat i els passatges més intel·lectes realment, amb autors bons, que cita frases, amb la seva vivència de quan era jovenet allà a Mallorca, en un poblet molt petitó, amb el seu pare que era director d'una escola, i tot el que anava replegant i anava llegint, i la veritat és que és molt bufó. És una novel·la, és un assaig així fàcil de llegir també. Si us agrada Mallorca, heu anat a Mallorca, té aquella cosa que es respira del poble, del centre de Mallorca, que no està a prop de la platja, amb el dialecte, amb moltes cites literàries, moltíssimes. Aquest noi s'ha documentat moltíssim. I també és una obra que es nota que ell doncs és com la seva vida, és el seu bombonet, aquesta novel·la, i també aquest assaig. El recomanem molt per aquelles persones que doncs això, són lletraferits i que també tenen ganes de pensar una mica, reflexionar una mica sobre el tema de la lectura i del que implica i de si s'ha de llegir sempre el que toca. També d'això de la... Ara ha sortit aquest llibre, doncs s'ha de llegir. Bueno, un moment. Potser hi ha d'altres que em venen més de gust, no? Bueno, és això. Un cant a la infantesa i el plaer de la lectura. I ja que doncs, som prescriptors de lectura, doncs aquest també us el portem avui. Fantàstic. Recomanació. Doncs, Alea, déu-n'hi-do, Alea. Pim, pam, pum. Alea Ardanui, moltíssimes gràcies a vosaltres per aquestes recomanacions que ens has fet aquests dies de juliol. Ja sabem, eh? Si en voleu més, doncs... Per la maleta o per la bossa de la platja. Sí. O de la piscina. Aquestes he portat avui prou primes, dintre del cap. Sí, es poden portar totes en una maleta. Exacte, sí, com ho he fet jo avui. Doncs, Alea, que tinguis un molt bon estiu. Moltes gràcies a vosaltres també. Fins aviat. Gràcies. Adéu.